Estem pujant cap a Angostrina. Ara creuem el riu. Arribem a Angostrina. El Cambra base és aquell de l'esquerra del tot. Deixem ja Angostrina i ens endinsem ja pel camí vell de transhumància que pujava a les Bulloses. Estem seguint la pista de Sant Martí d'en Valls, que a les pujades està encimentat o formigonat com aquest tram. Deixem la cruïlla que ve de la canonada que baixa de les Bulloses i ara aquí davant estem molt a prop ja de Sant Martí d'en Valls. Aquí davant, aquest camí que marxa recte ens porta a Sant Martí d'en Valls, que es pot veure al fons. A partir d'aquí, com es pot veure, la pista és barrada al pas. Una pujada molt fresca. Arribem a aquesta collada, que aquí cap a l'esquerra hi ha el corriol que ens portaria cap baix a la vall. Ara seguim pista amunt. Sí, aquests pedrots d'aquí davant. Pujarem per darrere, a darrere el serrat hi ha un tancat, baixarem i anirem cap a aquells prats de l'esquerra, esquerra, fins que trobem una pista que ens enfila el bunyet aquell. No, el pic de Mollet és el de l'esquerra. Sí. Ens enfila aquell bunyet. I d'aquell bunyet cap a Magurà, a darrere. Estem pujant per la pista que va cap a la cabana de les Escaldes. Bon dia. Deixem la pista d'aquí enfront i ara iniciem segons el Joan, una dura pujada per una pista secundària. Vinga, a veure què tal resulta. Tal com diu el Joan, és una pujada molt dura. Vinga, amunt! Ja està. Això és el més costerut. Aquí al fons queden el Roc de Castellà. Com es pot veure, és una pista que està força desfeta i que té un pendent considerable. Fons la Tossa, el Puig Llançada i tota la Cerdanya. Mira, i allà es veu les pistes vermelles de Font-romeu. Aquells prats que hi ha allà al fons, allà són les pistes. A la dreta es veu la pista, una de les vermelles de Font-romeu. Hem de passar una porta. I ara ja estem en zona de prats. Aquest cim d'aquí davant és el Roc Castellà. Arribem al Serrat de Castellà.
Aquí, el tram que hem de pujar, aquest cim del fons és el cim del Pic de Mollet. Hem de pujar per aquests prats i enfilar-nos aquí dalt aquesta carena. Un cop esmorzats al Roc de Castellar, ens disposem a pujar cap a la zona del Pic de Mollet. Travessem aquest riuet. Aquí tenim el rec de Dorres, que està fent una petita gotellada i continuem pujant. De moment cap aquí dalt està serè. Ara ens cauen 4 gotes, espero que sigui passatger. Per les traces d'una antiga pista ens anem apropant al Pic de Mollet, que és aquí dalt mateix. Va, aquí, vinga, l'altre. Vinga. Ah, esclar, se'ls ha de dir en francès. Si no fos pel camí, mira on hem esmorzat. I el que hem trigat a arribar aquí, no hem trigat res. Però clar, ha d'haver-hi el camí, si no, tururú. Aquí sota el Roc de Castellar, on hem esmorzat, tota la Cerdanya, i ara ja a punt d'arribar dalt de la carena. El dia ja es torna a aclarir, a veure si durarà gaire estona. Ja estem arribant dalt de la carena. Aquí davant tenim el Pic de les Tosses, estem al costat mateix del Pic de Mollet. Allà al fons el Puig Pedrós, aquest és el Pic de Mollet, i cap aquí baix tota la Cerdanya, amb la Tossa d'Alp al fons. Aquí tenim tots els plans de Maurà, al fons el Pic del Punxó. Aquest coll és el coll de l'Home Mort, aquest coll tan ample aquí davant, i al fons ens queda el Puig Pedrós. Aquí tenim el port de Maurà, tota la carena i el Punxó al final. Anem a buscar aquesta portada d'aquí sota, que hi ha les mulleres de Maurà. Anem cap al port de Maurà. A veure què tal va la cosa. Tips de mulleres, ens anem direcció al port, a veure si per la banda alta tenim menys xipi-xapi. A veure què tal. Aquí els prats de Maurà, el coll de l'Home Mort, i el cim que ens disposem a pujar, el Punxó. El port de Maurà diria que és aquí. Però
arribem al port de Maurà. Passem aquest ampli port. Menys mal. Això d'aquí davant és el pas de Maurà. Ara intentarem pujar per aquestes pales arbades aquí davant, anar a buscar la carena. Déu-n'hi-do el caminet. El castigador que és. Passa bé, però no et permet afluixar. En primer terme el pas de Maurà i molt més enllà el coll de Maurà. Anem pujant per una zona molt aglavada, però que de moment és ciclable. A poc ens anem apropant al fiu de la carena, i llavors em sembla que ja ho tindrem més fàcil per arribar al cim. Ara aquest tram està ple de forats i fa de mal passar. Gairebé ho tenim. Arribant dalt de la carena trobem un tram força pedregós. Aquí estem ja molt a prop de la Portella, estarem al cap de la carena. I allà dalt Joan. Un tall en un pneumàtic prop de la Portella que ens obliga a treure la roda i posar càmera. Sort que el Jordi és un bon mecànic. Aquí es pot veure manetes i el mecànic. Traient la vàlvula. I preparant la càmera. Ja hem reparat la punxada i ara ja anem a veure si carenejant cap al punxó. Deixo a la dreta la Portella. Des de la Portella tenim aquesta vista del punxó al fons de tot. Aquest aquí baix. Aquesta és la magnífica vista que tenim abans d'arribar al punxó. Aquí davant el Comedor. I l'estany de Benós. Veu totes les costaneres de la presa. I el Carruït.
massa prop del cim. Aquí davant sí que ja tenim la punta del Punxó, al final d'aquesta llarga serra. Estem al cim del Punxó. Aquesta carena que s'està tapant és la que ens portaria al pic de les Tosses. I cap aquí, la vall de Lanós. I aquí davant el Coma d'Hort, es veu el llac del Coma d'Hort també. Aquí sota el coll de Puigmorens. Es veuen les antenes al pas de la casa, al fons de tot. I aquí la vall de Camp Cardós. La llarga. I al fons de la vall, la Portella Blanca. El Puig Pedrós, el Roc Colom... En fi, una vista excepcional. Iniciem el retorn. Allà hi deu haver el tancat de les vaques, que és la referència per tirar avall. Perquè l'altre fondo d'allà és el rec de Brangolí, que aquell no es baixa. Anem perdent alçada ràpidament. Ara ens cauen 4 gotes.
prats idíl·lics. Des d'aquí podem veure bé la carena que hem fet. Al fons el punxó, al cim del que baixem, i hem fet tota aquesta carena d'aquí. I al fons ens queda un pic de tosses. Al fons, el coll de Maurà, per on hem passat a pujar, més a l'esquerra el pas de Maurà, i llavors hem pujat per aquesta falda d'aquí fins a dalt la carena, que és on el Jordi ha punxat, i llavors hem fet tota la carena fins al punxó. Arribem a la curiosa cabana de l'Orri. Aquí al voltant de la cabana de l'Orri hi ha aquests tancats de granet grandiosos que segurament antigament es havien utilitzat. Aquí fins i tot es veu el camí de pujada i aquí la cabana amb la xemeneia. Deixem ja la cabana de l'Orri on hem dinat. La baixada és una pista una mica malmesa. Però és una baixada molt ràpida. És una pista amb fort pendent, a mesura que anem baixant, a poc es va arreglant. Aquest és el refugi del Solà, del Cavaller. Sembla que estigui una mica deixat. Sí. Bueno, Bueno, però escolta'm, però és el que deia, aquí et trobes amb un apretón. Sí, no, i tant, s'agraeix. Anem baixant cap al poblet de Bena. Al fons es pot veure el Puig Farinós. De moment sortíem a la carretera. Ara estem baixant cap a Brangolí. Aquí davant tenim la muntanya de Belllloc. Treu el cap una miqueta l'espadanya del monestir. Cap al fons es veuen els estreps de les muntanyes del Marín.
trobem faners. Anem a visitar el dolmen que hi ha entre Brangolí i Faners. Aquesta ja deu ser les 3 tonelades. I aquesta I aquesta ja la llosa, aquesta se'n Després de visitar el dolmen del Cavaller, arribem a Brangolí. De l'ermita i el cementiri de Brangolí, iniciem la pujada a Bell-lloc. Anem guanyant alçada per un ombrívol sender que és prou ciclable. Ja estem gairebé al Coll de Jovell. Deixem el Coll de Jovell a la nostra esquerra i ara pugem directes cap a el turó de l'Argila, on hi ha el santuari de Bell-lloc. Turó de l'Argila. Arribem a Bell-lloc. Però això allà... Mira, però que quan era. Això perquè quan havia... El que havia Sant Jaume ja ho sabia. Per aquí. Ara baixem directe ja pel camí vell. Una baixada superràpida. Aquest corriol ens portarà directament a Vilanova de les Escaldes. Aquí davant ja tenim Vilanova. Per acabar, repetim el camí que hem fet al matí quan hem començat. I aquí davant ja tenim Llívia. Anem a Llívia. Voltem al Parc de Sant Guillem. Aquí acabem de nou la ruta d'avui. Una bonica ruta per la Cerdanya
catalana i francès.